instrumental, sobretot els nens, aprenen que abans de venir a la classe han de fer els deures, o després, és a dir, han de tenir una organització de la tarda, molta disciplina, perquè han de saber estar en una classe, companyerisme, han de saber treballar amb els seus companys, i pedagògicament, sobretot en el cas dels nens, els hi aporta molta obertura de la ment. Li agradava molt veure la gent com ballava a la televisió o si hi havia algun festival al carrer. I per altra ella tenia por en fer moviments a l'espai. Tenia algun petit problema de psicomotricitat i vaig buscar una solució. I vaig pensar que segurament això l'ajudaria a poder-se moure sense i perdre així la por. Fora d'aquí de l'Artis és super revolucionada, que sempre està super happy, i aquí sap que està de concentrar, o sigui, que està molt per lo que està. És més important la intel·ligència i la constància, la força de voluntat, el treball, que tenir unes qualitats físiques meravelloses. Els nens els estem ensenyant dansa, però els estem formant, els estem educant. I algunes vegades això ha de passar pel davant de l'ensenyament del que és realment la dansa, no? Perquè, clar, nosaltres tenim nens des dels 3 anys fins a adults, fins a qualsevol edat. I, clar, evidentment, sobretot els nens s'estan formant a tot arreu, estan formant al col·le, estan formant a casa, i nosaltres n'hi ha que els tenim moltes hores, per tant, formem part molt important de la seva educació.